plors que no cau. La preguera no plora al costat dels xiquers i els ulls no interroguen els astres vesprals de l'angoixa. Allarguem en el vent, per tu, la rosella i l'estela. Esquerra Republicana de Catalunya de Vic, GERC de Vic, Som Vic, CUP Vic, Capgirem Vic, Arran Vic, Unitat contra el Feixisme i el Racisme, Coordinadora Obrera Sindical, PDeCAT de Vic, Joventut Nacionalista de Catalunya de Vic, Reagrupament de Vic, Assemblea Nacional Catalana, Òmnium Cultural, Iniciativa per Catalunya Verge de Vic, Catalana per la Independència de Vic, Comissions Obreres, UGT i l'Ajuntament de Vic. Moltes gràcies a tothom.